El meu fill té febre. La febre en els nens principalment és produïda per processos infecciosos, siguin bé vírics o bacterians. Tot i això, hi ha altres malalties que també poden produir febre sense que la causa sigui infecciosa i que el que fa la febre en aquest cas és donar un avís de que pot existir una patologia. Veurem que el nen està més com abatut, més cansadet, tindrà fins i tot una mica un mal color, els ulls vidriosos, però sobretot el que notarem és l'escalfor del cos. I l'escalfor del cos, la manera d'objectivar-ho és posant el termòmetre, no? De totes maneres, hi ha moltes mares i pares amb experiència que només acostant la mà ja saben que el seu fill té febre. A vegades el que hem de donar és una mica de temps a veure què passa, no? Perquè a vegades també és veritat que ens venen a la consulta pacients amb una hora de febre i no ens dona temps a determinar què té el nen, no? La febre t'avisa, dones a l'antitèrmic, veus com respon aquell nen. Sens dubte, si la febre a la temperatura baixa, el nen normalitza el comportament, està bé, és que fins i tot no caldria anar al metge, ens podríem esperar una miqueta, no? Treure la roba, sens dubte, no? Desabriguem els nens, no? Perquè a vegades porten moltes capes de roba, no? Desabriguem. El que ja està una miqueta més en dubte és si s'han de banyar amb aigua freda, si s'han de... Les mesures físiques que són aquestes, no? Treure roba, posar tovalloles fresques, fer un bany una miqueta refrescant, si es fan de manera correcta i no hi ha cap problema. El paracetamol, de fet, és antitèrmic i analgèsic, amb aquest ja baixaríem la febre i també trauríem dolor. I després tenim l'ibuprofè, que és també molt conegut, que aquest té, a més, el component antiinflamatori i en el cas que la febre estigui produïda per processos infecciosos inflamatoris, com pot ser una otitis, una amigdalitis, també en els processos més importants, com pot ser una bronquitis o una pneumònia, doncs baixa la inflamació del procés, no? Però aquests principalment són els dos a donar.